L'equip absolut de caiac polo del Club Natació Banyoles encara a la recta final d'una temporada complicada en la que el conjunt banyolí no ha pogut evitar el descens de categoria, després d'uns quants anys seguits competint de tu a tu a la primera divisió masculina. Aquest cap de setmana passat, el primer equip de caiac polo del Club Natació Banyoles va prendre part al Campionat d'Espanya per clubs de categoria absoluta celebrat a la localitat madrilenya de Puerta de Hierro. Un total de 17 equips d'arreu de l'Estat van competir en aquest estatal on els del Pla de l'Estany es van poder treure el mal regust de boca de la temporada, acabant en una més que meritòria sisena posició final. En una primera fase els equips van quedar repartits en 4 grups. El Club Natació Banyoles, enquadrat al grup B, va començar amb bon peu després de superar el Club Oxio Ocera Gallec per 6-3. En el segon duel va acabar empatant a 2 contra el Club Copacabana i en el tercer enfrontament va caure clarament contra el Vallehermoso Retiro de Madrid per 10-2. L'empat entre Oxio i Copacabana en l'altre partit va atorgar la segona plaça als banyolins, que d'aquesta manera van afrontar la segona fase al grup E. De nou els del Pla de l'Estany van arrencar amb un triomf, en aquest cas per 4-7 contra el Club Deportivo Caiac Polo Màlaga. Els altres dos partits, en canvi, van acabar amb derrota i pel mateix resultat, 3-6 contra el Náutico de Castellón i el contra el Rodeira de Cangas. D'aquesta manera els banyolins van haver de disputar el partit per la 5a i 6a posició contra el Club Deportivo Piragüismo Arcos, en el que van caure per 3-5. Després d'aquest torneig, ja només falta el Campionat d'Espanya per Autonomies, que es celebrarà el 16 i 17 d'octubre a Borriana, Castelló, per tancar la temporada.